La Colla Gegantera i Grallera de Manlleu és una entitat de Manlleu que fem diverses sortides durant l'any arreu de Catalunya i algun tros de França i participem a totes les festes que es fan a Manlleu. I la nostra feina és aquesta, no? Ensenyar fora de Manlleu i a dintre de Manlleu el valor que tenen aquestes figures, el patrimoni que té la cultura popular catalana. Aquí a Manlleu tenim el privilegi de poder dir que som una colla que tenim uns gegants centenaris, que no totes les colles ho poden dir, hi ha colles molt noves, i nosaltres realment tenim unes figures centenàries i té un valor incalculable. I poder formar part d'aquesta colla que té aquest relleu, realment tenim 6 gegants, 3 parelles idèntiques, tampoc es troba enlloc, vull dir, som una colla única realment per les figures que tenim. Cada dijous ens trobem aquí al nostre local per ensejar els grallers i algun cop ensegem algun ball de gegants. El tema musical és bastant autodidacta. Actualment som 4 grallers, 3 que toquen la gralla i una que toca la caixa. I sí que ens faltaria una mica de reforç aquí en el tema musical pel que fa a la percussió i alguna gralla de més. Un dia de sortida ens trobem sempre aquí al local abans de marxar i sempre marxem tots junts, el que és el cotxe amb el remolc i tots els cotxes, en comitiva. Arribem al poble, anem a aparcar i sempre muntem els gegants tots junts, tant si som grallers com si són geganters, perquè aquí la feina es fa entre tots. Muntem els gegants, es fa la plantada i llavors si és diumenge al matí solem fer un esmorzar, que ens convida sempre la colla d'amfitriona, i després comencem la cercavila pels carrers del poble i els balls finals. A la colla pot formar part qui vulgui, vull dir, tenim gent des de 2 anys fins a 74 anys i pot entrar qui vulgui de Manlleu i de fora de Manlleu. Convidem a tothom qui vulgui, ja sigui jovent o sigui més gran, però quants més siguem, més riurem. Sobretot jovent que tingui idees noves i fer créixer la colla. Si algú es vol apuntar, es pot ficar en contacte a través de WhatsApp al telèfon 661 57 40 02 o a través de correu electrònic gegantsdemanlleu@gmail.com. I també ens podeu trobar a l'Instagram, Colla Gegantera Manlleu, o al Facebook, qualsevol persona que estigui interessada a formar part de la colla tant en l'àmbit musical com per portar gegants.